sabia que volia estudiar alguna cosa vinculada amb facilitar a la gent l'accés a coses, no? O sigui, com un servei més públic o més de serveis socials, però estava superperduda. M'agradaven les biblioteques, m'agradaven els llibres, i bé, vaig començar sense saber ben bé en què consistia la carrera. Sobretot el tema d'organitzar el coneixement i de fer-lo accessible a tothom. Hi ha un gran component d'altruisme en la nostra carrera. Tenia els meus dubtes d'entrada a nivell de temari, d'assignatures, però des del primer semestre vaig poder veure que era apassionant, no? Vivim en una societat del coneixement, tenim molta informació i hem de ser moltes vegades selectius, no?, amb aquesta informació. És aquesta la clau dels estudis, saber interpretar aquesta demanda d'informació i traduir-la en informació útil. Separar el que és el silenci del soroll informatiu, no? El perfil és d'una persona, doncs això, bastant inquieta, culturalment també, digitalment sobretot. Que sigui una persona amb empatia, que sàpiga posar-se en el lloc dels demés. Li ha d'agradar internet, ha de saber fer les preguntes que calen i quan cal, i sobretot això, curiositat. I passió, sobretot passió per lo que fas. S'ha de tenir en compte que és una carrera professionalitzadora. No només arxius o biblioteques, sinó centres de documentació, grups de recerca i, per què no, també dirigent organitzacions. Després hi ha tot un entorn web, que no és molt visible al bibliotecari, però hi és, o al documentalista, però hi és, que són els community managers, les persones que desenvolupen aplicatius web, aplicatius mòbil. És una carrera molt multidisciplinar, és molt híbrida. De fet, un professional de la documentació pot estar en qualsevol lloc on hi hagi informació. Perquè la informació és necessària en tots els àmbits de la nostra vida i en l'àmbit professional, sobretot. Crec que t'obre moltes portes, et dona l'oportunitat d'obrir-te en el món laboral. I alhora som un agent de canvi. Si nosaltres facilitem l'accés a la informació, facilitem els canvis. Permet treballar en centres des de perfils més creatius, perfils més tecnològics, per donar un servei a les persones. I jo, per la meva part, sí, jo he trobat la professió de la meva vida.